Navàs, província de Barcelona, comarca Bages, població 6.018 habitants. Destacat. Amb un esperit eminentment industrial i comercial, Navàs s'estén entre els rius Llobregat i Cardener, sense renunciar a la riquesa patrimonial que les esglésies romàniques han deixat en l'entorn. Tant és així que, des de fa anys, el Centre Excursionista de Navàs organitza la Marxa Romànica de Resistència, 80 quilòmetres. Passejar pel nucli comercial permet contemplar algunes de les façanes modernistes que encara es conserven, seure tranquil·lament a la plaça Porxada de l'Ajuntament o recordar Gaudí a la plaça que porta el seu nom. Imprescindibles. Visitar l'església de Sant Cugat del Racó. Fer alguna de les moltes rutes de senderisme que ofereix el municipi. Festa Major, als voltants del 25 d'agost.